són els fulls de rapidesa del pincel, que són aquests fulls. I com he vingut dos dies, el normal és que us expliqui com funciona, després feu el que us doni la gana, però almenys us explico com us vaig pensar de fer funcionar. Després vosaltres, lògicament, sou llibres de fer el que us doni la gana. Però bé, aquests fulls, com funcionen? Aquests són fulls de tercer. Hi ha només un full de sumes, un de restes, de multiplicacions i divisions. A primer hi ha un de suma, un de resta, segon també, tercer suma, resta, multiplicació, i a partir de quart, doncs, les quatre operacions, només un full. Llavors tu li dones al nen el full aquest. Posa el full cap per baix i quan dius ja, gira el full i comença a fer les operacions. La manera de fer les operacions sempre és començant per la primera columna, són quatre columnes de 15, cap avall. Si una operació no te la saps, te la pots saltar. I si dos no te la saps, també. Les que no saps, te les saltes. I quan acabes la primera, fas la segona. Al moment que jo veig que són dos minuts, paro. I al moment que paro, es corregeixen les operacions. I pots corregir ell, el company, això és una cosa que s'ha de muntar segons la dinàmica de la classe. I llavors a la part de baix es posen les operacions ben fetes. No les que has arribat, ni les que has saltat, sinó les ben fetes. En aquest cas eren 27. L'endemà, al cap d'una setmana, quan tornes a fer una sessió d'aquestes, se li dona el mateix punt. Igual. I el primer que s'ha de fer és apuntar a la part de dalt les operacions ben fetes. Llavors giren el punt, dius ja. I aquesta segona vegada el repte és, fent el mateix procés, millorar el 27. És intentar superar aquesta marca. Això és el que té el ganxo. Però que això és la filosofia del joc d'ordinador. El joc d'ordinador, jo no penso en la puntuació d'un o d'un altre. El que m'enganxa durant mesos, i si no penseu en el Candy Crush, durant el temps que va durar, tots estaven pensant a quina puntuació, a quina... És a dir, jo estic al 89, o jo estic ja al 400, i deia, aquest ja... Quantes vides necessito? Però això que sempre era millorar la teva pròpia marca. I això va tenir interès fins al moment que em vaig començar a parar. Però un esport, no penso en el temps del rècord mundial, sinó penso en millorar la meva pròpia marca. I el dia que en comptes de fer en tants minuts fer aquella cursa, la faig en menys o faig 2 quilòmetres més, aquell dia vaig content o contenta a casa que he superat aquesta marca. Doncs aquí passa exactament igual. I per això hem de ser conscients de la puntuació. Hi ha centres que fins i tot ho tenen a la classe apuntat i cada alumne, cada vegada que passa el full, va marcant-se el seu procés per veure com va millorant i va pujant. I això és el que dona autoestima per continuar. Sempre és el mateix full. Sempre suma. Sempre és el mateix i comença a aprendre. I dius, oh, si sempre és el mateix, s'aprendrà amb les operacions de memòria. Doncs aquest és l'objectiu, aprendrà les operacions de memòria. Bé, és una cosa molt simple. Però si es fa així, té ganxo. I als nens li fa gràcia. Tenir fent operacions a una classe i que et demanin el full, a veure quines poques activitats hi ha per funcionar. Hi ha un segon material que no coneixeu, segur, o coneixeu molt poc, que és complementari a aquests fulls d'aquí. És un material de fa un parell d'anys. Són d'aquestes operacions que amb aquest punt he recollit 20, les 20 més importants, segons el criteri, que és el criteri de totes les sèries des de baix a dalt. Llavors, aquestes operacions les he posat en un din A3, perdó, un din A5, mig din A4, i la poso, per exemple, 3 més 4, o aquí en aquest cas, 9 més 7. Llavors tinc les 1000 operacions i les vaig ensenyant. I llavors el conteneix un paper. 9 més 7. Ensenyo una altra. Les vaig posant una sobre l'altra i quan he acabat les 20, les corregeixo. Però són les mateixes 20 d'aquí. Llavors, les puc passar ensenyant o les puc passar dictant. És a dir, 9 més 7, 9 més 3,
que ells van apuntar en un full de registre us ho ensenyo després, i pots fer servir el que sigui. Llavors, fins aquí jo treballo memòria visual, memòria auditiva, velocitat de càlcul, i això serveix per automatitzar operacions. Si un alumne arriba, aquí són les 60, arriba a 59, 57, 54, s'havia de donar el full del curs superior. Si un alumne es queda amb 7, 8, 14 preguntes, sumes ben fetes, ha de fer el full anterior. Si un alumne després de 6, 7 vegades es queda estancat, com deia abans amb el pandictatge, i fa 27, 26, 24, un altre dia 26 i no puja ni baixa, seria donar el full anterior, perquè si no perd interès. I les coses, si no puges, hi ha un moment que dius, és que això no funciona, i ho deixes. Per això és important agafar un full anterior i pujar. Bé? Veieu com va? Doncs, el full de registre és aquest aquí, que serveix per tres sessions. Aquest, com qualsevol cosa. Si us pot interessar aquest... els fulls aquests, si no els teniu, us pot interessar el full de registre, qualsevol cosa de les que això, m'envieu un correu i us ho envio. Gratuïtament. Bé, deixem això i passem a una altra cosa.